és que un dels requisits que justament es demana a nivell internacional per la seva validació és que tota l'operativa a l'hora que un ciutadà dipositi el seu vot sigui al màxim de similar amb com està acostumat a fer-ho. I per tant, això és la lògica que ens ha mogut en tota l'empara legal que referia la Marta també. La segona idea també força respecte a aquell fil roig de que a l'1 d'octubre votarem i ho farem com sempre. Això també vol dir que el vot és vinculant. I si el vot és vinculant, el resultat és vinculant. Com sempre, com en totes les eleccions. Sí, el resultat serà vinculant. Tal com diu la llei del referèndum, si el recompte de vots vàlidament emesos dona com a resultat que n'hi ha més d'afirmatius que de negatius, implica la independència de Catalunya. Tan important és no només on es vota habitualment, sinó també la distància en què estàs acostumat a recórrer per exercir el teu vot, etc. No, la llei el que diu és que els ajuntaments cediran els locals de la seva titularitat que habitualment destinen a unes eleccions i allà on no arribin els governs locals hi serà la Generalitat per garantir que tothom pugui votar i ho faci en el lloc més proper, més semblant, que noti la menor diferència possible amb allà on estan acostumats a anar a votar.